Els suplements de crèdit han centrat bona part del debat polític del ple ordinari d'octubre. En total, gairebé 2 milions d'euros no contemplats en principi en els pressupostos municipals de l'any i que sortiran de partides reservades i romanents de tresoreria. 1,5 milions es destinen a l'increment de sou del 5% dels treballadors públics, 1.125.000 euros, i 375.000 euros més per ajudes al lloguer social. L'altra gran partida, gairebé 500.000 euros, anirà destinada a les activitats de la campanya de Nadal, 205.000 euros a les propostes de suport a les associacions de comerciants i 250.000 euros a la reedició dels vals de compra per a aquestes dates. L'oposició ha expressat els seus dubtes sobre aquestes activitats que busquen promocionar l'ambient i les compres nadalenques. La documentació que teníem eren 100.000 euros per il·luminar la Casa Alegre de Sagrera. Desconeixem quin tipus de llums es posaran, si seran Times Square de Terrassa o què passarà. I a més, ens van demanar que aprovéssim 100.000 euros per la plaça nova per fer una activitat de Nadal que tampoc es va especificar quina era. Sabem que la pista de gel no és, però no sabem quina més. En tot cas, sí que cridem l'atenció sobre on es farà la despesa dels vals. En la darrera edició ja es va constatar que la despesa no era uniforme en el teixit comercial i que la zona centre resultava molt més afavorida que la resta dels comerços de barri. Instem a l'Ajuntament a que enguany informi degudament el comerç dels barris d'aquesta promoció de vals descompte, ja que volem que tots els comerços de tots els barris en surtin beneficiats. 230.000 euros per llums de Nadal que ja estan pressupostades, més 300.000 euros que ara proposen. D'aquests, 100.000 euros a la Casa Alegre. És a dir, la meitat del pressupost de total de llums de tota la ciutat anirà a un sol equipament. I 120.000 euros per la plaça nova, no sabem encara en què es gastaran. Això sí, aprofito per celebrar la rectificació. Arriba tard, però arriba, de l'equip de govern, de no instal·lar la pista de gel a la plaça nova. L'equip de govern ha explicat que el Nadal és un moment de ciutat per compartir i amb significació i que la campanya es presentarà més endavant. Volem donar informació. La informació que tenim els hi hem donat i els hi hem detallat per partides i per conceptes, i la tenen, a on aniran principalment destinats els recursos que s'estan presentant aquí. No? Què passa? Que estem acabant d'elaborar aquesta campanya, que tenim una estratègia de comunicació, que volem fer pública tota la campanya en el moment en què estigui tot definit. Hem fet una aposta important en aquesta campanya per treballar de la mà de les associacions de comerciants, per buscar activitats conjuntes. Els dos expedients s'han aprovat amb els vots favorables del tripartit. El Partit Popular i els socialistes s'han abstingut en el primer i han votat en contra del segon. Vox s'ha abstingut en els dos dictàmens. Arreu, coneixedors del territori, de la realitat social que els envolta i de tradició. L'IBI i la resta d'impostos i taxes municipals tindran l'any 2024 un increment del 3,5%. És la fórmula que proposa el govern municipal per equilibrar la viabilitat dels comptes municipals amb un impacte mínim per la ciutadania ja prou castigada per l'increment del cost de la vida. Amb aquesta pujada, l'executiu calcula ingressar més de 3 milions d'euros l'any que ve. Increments a banda, la principal novetat és un nou sistema tarifari del Servei Públic de l'Aigua que beneficiarà els consumidors responsables. Els nous trams tindran en compte el nombre de persones que viuen a l'habitatge i penalitzarà els consums superior als 100 litres per persona i dia amb un sobrecost a la factura de fins a 25 euros al trimestre. Per sota dels 60 litres, en canvi, la factura es rebaixarà lleugerament. També es redueixen significativament els costos de connexió, que seran de 183 euros pels habitatges i 230 pels comerços. A part del creixement del 3,5% en la taxa de residus, els contribuents hauran de pagar la nova taxa comarcal perquè serà l'ens supramunicipal qui gestionarà el tractament de la brossa. Per rebaixar la pressió fiscal en alguns sectors, la taxa de residus baixa un 9,5% en el comerç menor no alimentari, un 17,5% en les activitats administratives i un 8% en la restauració, mentre que es congelen el comerç alimentari. Com a novetat, als locals que no tinguin activitat comercial censada, se'ls aplicarà una taxa de residus mínima de 70 euros. La bonificació de l'impost de vehicles de tracció mecànica es limita a un 25% pels vehicles eco els dos primers anys, mentre que pels vehicles zero serà del 75% els dos primers anys i del 50% després.
Es mantenen les bonificacions a la zona blava, però només pels vehicles zero. També hi ha canvis en els incentius per a la instal·lació de sistemes d'aprofitament solar que ara centren en potenciar les comunitats energètiques i no tant les instal·lacions individuals. Es manté la bonificació màxima del 50% de l'IBI durant 5 anys, però només per a les instal·lacions d'autoconsum col·lectiu, mentre que per a instal·lacions individuals aquest benefici es redueix al 10% només el primer any. En l'àmbit industrial es bonificarà la meitat de l'IBI durant 3 anys, amb un màxim de 5.000 euros. El ple de debat i aprovació de les ordenances fiscals per l'any vinent es celebrarà dijous 2 de novembre. Fins dimarts, l'oposició hi pot presentar esmenes. Els criteris d'accés, circulació i estacionament de vehicles a la zona de baixes emissions s'han aprovat també a la sessió d'octubre. Les ciutats de l'arc metropolità han consensuat excepcions i moratòries per no perjudicar la ciutadania ni l'activitat econòmica. Nosaltres no volem que ningú quedi enrere. Ningú enrere per capacitat econòmica, per canviar el vehicle, però ningú enrere per tirar endavant la seva activitat comercial. I això és el que estem fent amb aquesta primera i segona fase d'una llei que ens ve obligada per Europa. No volem deixar ningú enrere i aquesta és la voluntat política d'aquest govern. L'ordenança preveu autoritzacions temporals per a vehicles de persones i famílies amb baixos nivells de renda, persones autònomes i treballadores, a les quals els hi falti com a màxim 5 anys per jubilar-se, o vehicles que acompanyin persones malaltes que requereixin tractament. A partir de gener de 2024 s'aplicarà als barris del centre, antic poble de Sant Pere i una part de Canaurell. Fins al 30 d'abril de 2025 s'aplicarà en l'àmbit de major concentració d'escoles i carrers estrets, que és l'àmbit delimitat pel Parc de Vallparadís fins a la Rambla d'Egara. A partir de l'1 de maig de 2025 s'aplicarien les sancions. L'oposició ha exposat els seus dubtes. Perquè no han comptat amb l'oposició, perquè no ho tenen clar, perquè creen seguretat jurídica al ciutadà, ho tenim en contra. Des del grup municipal de Vox nos oponemos a la aprobación inicial de esta ordenanza que pretende restringir el uso del vehículo privado. Y lo haremos por varios motivos. En primer lugar, la información que nos ha suministrado el equipo de gobierno ha sido escasa, sobre todo en lo que respecta al impacto económico de esta medida. No sabemos de qué modo va a afectar a los egarenses, tanto a los que tienen negocios en la zona afectada como a la ciudadanía en general. Crec que si en aquests dos mesos vostès tenen la capacitat de teixir aquests consensos, de deixar enrere l'actitud de l'anterior mandat de passar el rodet, el rodillo de la majoria absoluta, doncs penso que ens podem trobar. Nosaltres ara ens abstindrem. Ara la nova normativa recollirà al·legacions durant 30 dies i es podria aprovar de forma definitiva el 22 de desembre. El mercat dels videojocs independents està a l'alça i Terrassa, amb estudis relacionats que s'imparteixen al Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia, hi té un paper important. L'Auditori Municipal ha acollit aquest divendres el primer congrés de la indústria del videojoc indi, coorganitzat per l'Ajuntament i el CITEM, com a punt d'intercanvi d'experiències del sector. Aquí realment hi ha futur, aquí hi ha idees, hi ha creativitat, aquí hi ha talent, i per això mateix aquí hi ha una plataforma per apropar i per impulsar l'activitat professional i acadèmica sobre el videojoc indi amb l'objectiu de crear diàleg entre la indústria i el món universitari, teixint vincles des de la innovació, des de l'empresa i des de la transferència de coneixement. Gent de l'àmbit professional, gent estudiant, gent amateur i també acadèmics. No? I que els acadèmics escoltin els professionals i que els professionals escoltin els acadèmics, perquè creiem que és un valor afegit. Creiem que és una cadena que pot sumar i que pot fer que d'aquí un temps, si això va més, doncs, diguéssim, anem elevant el nivell de discurs, d'interrogació i de qualitat dels projectes. Els videojocs és, d'una banda, jo crec que és el més passional, que hi ha aquesta passió de vaig a fer el joc que porto dins i que l'he de treure, i d'altra banda un sector que treballa molt en conjunt, que hi ha molt ecosistema, que s'ajuda molt els uns als altres. No? Un dels atractius del congrés és el Game Jam. La dotzena de grups participants ha tingut una setmana per desenvolupar un videojoc a partir d'una temàtica concreta, l'ordre en el caos. No hi ha
tenien requisits. Poden pensar ells la idea que s'apropi a aquesta temàtica i llavors sobre la temàtica crear el videojoc sense requisits de quin gènere, si fos plataformes, estratègia, simulació, dona igual. Era tot molt ampli. Jo no sabia res de programació, he fet la part artística de l'animació. No sabia res de programació, però he vist una mica com l'equip treballava i he vist que és molt difícil en 6 dies fer una cosa molt gran, però és possible. Jo realment estic orgullosa del resultat que tenim amb l'Anem 6 dies. No he estat res malament per haver participat per primera vegada en una Game Jam i a més haver sortit amb un tràiler amb 4 cinemàtiques, tot el fons fet, tot el disseny, amb una idea xula. Al vestíbul de l'auditori s'ha creat un espai que permetia als estudiants universitaris, molts vinguts del CITEM, entrar en contacte directe amb empreses i entitats del sector. Doncs hem vingut a una miqueta a ensenyar el projecte en el que portem treballant més de 5 anys, que es diu Underworld Dreams, The Falls King, per Nintendo Switch, i venim a que la gent el provi, a que ens digui el seu feedback i també a conèixer una miqueta la gent de la indústria. Dins l'auditori s'han celebrat diverses ponències sobre emprenedoria local, comunicació i màrqueting i s'han conegut casos reals d'èxit. El Teatre Auditori de Sant Cugat ha acollit aquest dijous la 28a edició de la Nit de l'Empresa. La SACOT ha guardonat 5 empreses i institucions terrassenques. El Club Natació Terrassa s'ha endut el guardó d'Eficiència Energètica i Sostenibilitat. L'empresa Comser, dedicada a facilitar la industrialització de fàrmacs, s'ha fet amb el de transformació digital del sector industrial. Per altra banda, Mindtraveler BCN, que es dedica a la venda online de roba i complements, ha rebut el premi a la transformació digital del sector comerç. També ha estat reconegut el Centre Dental Les Escoles a la PIME responsable. La darrera entitat de Terrassa guardonada ha estat el Centre Tecnològic Laitat amb el Premi Vitality d'Empresa Saludable. L'acte presentat pel periodista terrassenc Xavi Coral ha comptat amb la presència del president de la Generalitat, Pere Aragonès, que s'ha mostrat preocupat pel dèficit fiscal. Un dèficit fiscal de 22.000 milions d'euros l'any, equivalent entre el 8 i el 9% del nostre producte interior brut que s'ha de corregir. Per la seva banda, Xavier Panés, president de la SACOT, ha mostrat la seva disconformitat amb la possible reducció de la jornada laboral. L'economia de les petites i mitjanes empreses no pot suportar el creixement de la despesa laboral que hem patit aquests últims mesos. Des de CECOT ens manifestem en contra de les mesures de reducció de la jornada laboral que es realitzin unilateralment per llei i de manera uniforme a tots els sectors, i més quan aquestes no garanteixen un increment de la productivitat i suposin un increment dels costos laborals en un moment d'inflació creixent i d'alentiment econòmic. En canvi, el ministre de la Presidència en funcions, Félix Bolaños, ha posat en valor la creació de llocs de treball a Espanya. Fíjense si estamos creando empleo, que el 60% de los nuevos empleos de la Unión Europea, de toda la Unión Europea, de los 27, el 60% son empleos que se crean en España. Aquesta edició de la gala és la primera vegada que s'ha celebrat a Sant Cugat. Neix Reitadis, la primera xarxa espanyola d'investigació en tecnologia TIC per l'esport i la salut, liderada per l'ESAIAT de l'UPC i coordinada per l'investigador Raúl Fernández García. Aquest divendres es feia la presentació a l'UPC d'aquesta xarxa pionera a Espanya amb la participació de més de 60 científics de les 7 universitats espanyoles. La tecnologia coneguda com a portable permet que determinats objectes que portem sempre a sobre puguin exercir altres funcions diferents per les que van ser dissenyats. Ara mateix l'UPC està treballant amb uns sensors tèxtils a la roba dels esportistes per detectar l'esforç dels entrenaments. Estem treballant en el desenvolupament de sensors de lactato en textils perquè els nostres esportistes a la seva roba doncs puguin tenir monitoritzat el nivell de lactato. El nivell de lactato és un paràmetre que utilitzen molt en el món de l'esport per veure com s'està fent l'entrenament. I també estem desenvolupant sensors als teixits de la roba de l'esportista per veure quin és el patró respiratori, per veure quin és el volum d'oxigen que està consumint. L'objectiu d'aquesta xarxa pionera a Espanya és el desenvolupament de la pràctica esportiva mitjançant l'ús de tecnologies d'electrònica flexible i de teixits electrònics que obtinguin paràmetres dels esportistes útils per millorar el seu rendiment durant la seva pràctica esportiva.
La botiga Abacus de Terrassa ha reorganitzat els espais que actualment ocupa l'edifici del Gran Casino per donar prioritat a la llibreria, que ha passat a ocupar la primera planta, la de l'entrada. La resta de productes s'han recol·locat de forma més amable per al client, amb prestatgeries més baixes que permeten donar més visibilitat a la peculiaritat de l'edifici. A més, s'han creat sales temàtiques, zones per la lectura i el joc, i s'ha donat molta més presència a l'escenari, que acollirà concerts, xerrades i altres activitats culturals. D'aquesta manera, la cooperativa vol convidar la ciutadania a gaudir dels seus espais. Per fer aquests treballs, l'establiment ha hagut de tancar durant 3 dies, però aquest dijous ja ha reobert portes. Tot i que ja es pot gaudir dels canvis, Abacus farà una inauguració oficial el proper 1 de desembre, coincidint amb el centenari del Gran Casino. A més, durant tot el mes preveu una àmplia programació d'activitats. Un any més, l'Escola Pia posa en marxa el seu cicle de conferències per a pares i educadors i obert a la ciutat sobre diverses temàtiques educatives i de creixement personal. L'estrena aquest dijous a la sala d'actes de l'Escola del Carrer Col·legi ha anat a càrrec del periodista i escriptor Francesc Miralles, conegut per ser coautor del llibre Ikigai, els secrets del Japó per descobrir el propòsit vital de cada persona. Sota el títol Com cultivar l'autoestima en els nens, el referent en desenvolupament personal ha donat pistes sobre com descobrir les vocacions abans de l'adolescència. Parlarem d'autoconeixement, de com és important que el nen i els pares i els mestres l'ajudin a saber qui és i a partir d'això trobar un propòsit per posar al servei del món aquesta fortalesa que tenen a dins seu. I el Ikigai és allò que t'impulsa cada dia per viure un dia més. L'Ikigai, el propòsit de vida, no et vindrà a trobar al sofà ni a la teva habitació, com els hikikomoris aquests al Japó, sinó que tens més probabilitats de trobar quina és la teva passió a la vida si explores, si coneixes persones diferents, si mires llibres que normalment no agafaries, documentals... Aquesta és la primera xerrada de la temporada que protagonitza l'Escola Pia entre familiars dels alumnes, docents i professors, però també unes propostes educatives obertes a la ciutat. Procurem que siguin temàtiques que promoguin una mica el diàleg amb les persones, que siguin allò actes interactius en què es convidi la reflexió i a partir d'aquí es pugui establir doncs, això, aquest diàleg per anar una miqueta més enllà i treure'ns una mica de la rutina al dia a dia. D'altres conferències per aquest curs estaran protagonitzades per l'actor Pere Arquilluer, que tractarà el món de l'art i la direcció escènica, o Carla Miralda, la professora de música flamant finalista del programa de talents de televisió Eufòria. El cementiri municipal ja és a punt per tornar a rebre l'afluència més gran de visitants de l'any, la de Tots Sants i els dies previs. L'alcalde Jordi Ballart ha visitat el complex per fer un recorregut per les instal·lacions i participar en la tradicional encesa del paveter del monument a les víctimes de la riuada del 62. Com cada any, l'Ajuntament reforça aquests dies els serveis per facilitar l'accés al cementiri. Autobús gratuït el dia 1, ampliació de l'aparcament de cotxes, servei de recollida domiciliària i vehicle adaptat per facilitar els desplaçaments dins el cementiri. Tot plegat se suma a les millores que s'han anat fent aquest darrer any. Seguim avançant en el pla d'ordenació del cementiri, en aquest sentit doncs, continuem millorant algunes voreres, algunes calçades que estaven en males condicions i que progressivament cada any doncs, es fan les diferents reparacions. També hi ha unes millores importants en el crematori, en el tercer forn del crematori, bàsicament doncs, per adaptar-lo a la normativa i per oferir doncs, un millor servei també en el crematori. Al crematori s'han millorat els sistemes de filtres, s'han ampliat les revisions periòdiques i s'ha millorat el procés de cremació davant les famílies. Per la seva banda, les parades de flors ja s'han instal·lat a l'entrada del cementiri. L'accés al complex no es veurà afectat per les obres de la via ciclista que passen just per l'exterior de l'aparcament. L'eix central dels actes de commemoració de Tots Sants és l'exposició El simbolisme de la creu, que vol promoure una reflexió sobre el cementiri com a espai de memòria col·lectiva i que es pot veure a l'oficina que hi ha a l'entrada. A
El Terrassa afronta una setmana especial amb l'eliminatòria de la Copa del Rei contra l'Albacete del proper dimecres, però abans toca refermar el bon moment que viu l'equip de Xus Trujillo a la Lliga, on ha sumat 7 dels últims 9 punts amb un darrer triomf convincent a Eivissa. Un dels pesos pesants del vestidor, Víctor Morales, ha tingut paraules d'agraïment per l'anterior cos tècnic, però assenyala el granet de sorra que ha portat l'entrenador canari per explicar la transformació de l'equip. El Xus el que ens ha portat segurament és aquell equilibri, aquella tranquil·litat, sobretot l'aspecte mental, que jo crec que ha sigut clau, perquè abans ens estava faltant que teníem potser massa ansietat de voler aconseguir aquests resultats o aquestes victòries massa ràpid, i això ens generava certa frustració, voler córrer més del compte. Jo crec que el Xus, des d'aquesta tranquil·litat, des d'aquesta pausa, de fer poques coses però fer-les bé, crec que ha sigut clau. Per seguir mirant amunt a la classificació, el Terrassa haurà de superar demà el sempre Rocós Cerdanyola d'Oliver Vallabriga. Només un punt separen els dos equips que necessiten el triomf per fer un salt a la taula. Els de Trujillo són 11ens amb 9, mentre que el seu rival en té 8, després d'una ratxa negativa en les últimes 4 jornades amb un punt de 12 possibles. Y ganar sería despegarte aún más de esa zona peligrosa, ¿no? Yo lo dije el otro día, creo que hemos sacado al enfermo de la UBI, pero ahora tenemos que estabilizarlo y tenemos que los medicamentos empiecen, no tengan la posibilidad de levantarte de la cama y andar. Nosotros tenemos que igualarnos en su intensidad, creo que eso es básico en esta categoría, ¿no? A más categoría, más baja, los duelos individuales, las disputas se cobran muchísima más importancia y en eso nosotros tenemos que ser los mejores. Per rebre el Cerdanyola continua sent Baixa Badal, al qual s'han d'afegir els sancionats Lledó i Guiseris. Per a qual cosa, Toledo i Àlex Fernández tenen números d'entrar en la convocatòria. El figuerenc Pol Arenas Mora dirigirà aquest partit, que començarà a 6:45 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. La derrota a Reus va frenar la trajectòria ascendent del Sant Cristòbal, que havia sumat 7 dels últims 9 punts possibles. Els de Dani Andreu són 12ens. Toca aquest diumenge rebre el tercer classificat, un Tona que està sent la gran revelació d'aquest inici de temporada, només per darrere dels dos favorits a lluitar pel primer lloc, Olot i Hospitalet. Els osonencs, que venen de guanyar 2-0 la Grama, són els màxims realitzadors del grup amb 14 gols, 10 més dels que ha marcat el quadre parroquial. Mantenir la porteria a 0 i aprofitar les poques ocasions que generin seran claus perquè els 3 punts no volin del Municipal de Can Anglada. Serà un partit superigualat, però nosaltres sí que és veritat que sabem que la nostra lliga passa pel nostre camp, però hem de seguir treballant. La porteria a 0 i, òbviament, marca gols. L'equip ho està fent, intenta arribar, generar ocasions, sempre ha intentat posar la pilota a l'àrea rival el més ràpid possible i a partir d'aquí intentar ficar-la dins. Diumenge serà fonamental mantenir la porteria a 0, amb la qual ens enfrontem amb un rival molt perillós, un altre equip que van tercers per alguna cosa, vull dir, no és casualitat, és el mateix. Quan vam veure la plantilla que confeccionava, tothom ja pensàvem que seria un equip important. Si volem aspirar a cotes importants i il·lusionants, aquí a casa no hem de deixar escapar més punts. Ja hem cobert el cupo. El tècnic del Sant Cristòbal manté la baixa de Jordi Ranera, mentre que recupera Vilà i Yeray. Miguel Ángel Moreno Villaécija, del Col·legi del Baix Llobregat, dirigirà aquest partit que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Tot a punt per tornar a viure una nova edició de les 12 hores fantàstiques de cinema a Terrassa. Serà durant tot aquest dissabte, a partir de les 12 del migdia i fins passada la mitjanit, que el Cinema Catalunya projectarà fins a 6 pel·lícules del gènere de terror i fantasia. La marató arrencarà, com ja és habitual, amb un film adreçat al públic de caràcter més familiar. La proposta és ni més ni menys que Regreso al futuro, un clàssic dels anys 80 dirigit per Robert Zemeckis. Després d'una pausa per dinar, el nivell seguirà ben alt, amb una de les pel·lis més icòniques de Steven Spielberg, com és Tiburón. Una trama plena de tensió que el mateix Quentin Tarantino s'ha atrevit a qualificar com la millor pel·lícula de tots els temps.
Com ja és habitual, a les 12 hores també hi tindrà cabuda una projecció amb accent terrassenc. En aquesta ocasió, a 6:15 de la tarda, es podrà veure el curtmetratge de terror Ad Inferos, realitzat per la productora local La Lombarda Films. I seguidament, la proposta més contemporània, amb Possessió Infernal, El Despertar, un film estrenat a principis d'aquest any i que farà tremolar fins i tot els més valents. La jornada de cinema fantàstic continuarà a 8:15 amb un dels referents del gènere slasher dels anys 70, com és La Matanza de Texas. En aquest cas, la pel·lícula escollida per votació popular es projectarà en versió original subtitulada i en format de 35 mil·límetres. Després hi haurà temps per sopar i acte seguit una de les sessions més esperades, la sagnant Carrie de Brian De Palma, que, per cert, és la pel·lícula que s'ha utilitzat com a imatge per al cartell d'aquesta quarta edició de les 12 Hores Fantàstiques. Una marató que finalitzarà amb un altre gran clàssic de la ciència-ficció, com és Aliens El Regreso, dirigida per James Cameron. En l'anterior edició ja es va viure un molt bon ambient cinèfil amb uns 130 assistents amb abonament. Per aquest any ja hi ha prop de 200 abonaments venuts que, sumats a les entrades per a les sessions individuals, fan preveure un èxit rotund d'aquesta jornada lúdica i cultural. Així, davant la previsió d'alta assistència, l'organització recomana recollir les entrades i els abonaments amb antelació. El cinema municipal obrirà les seves portes el dissabte a 11:00 PM per donar el tret de sortida a aquesta esperada jornada fantàstica.